Aquest curs he tingut el gust de participar en un innovador projecte entre les universitats espanyoles d'implantació de la formació dual en les titulacions del grau en Química i també d'Enginyeria Química de la UGI. Ha consistit en que 3 estudiants de cada una de les 2 titulacions han pogut completar el 80% de la seva formació de quart curs en un itinerari de formació en l'empresa de 1.000 hores i amb un contracte laboral. I les empreses han sigut Torrecit, Eurofins i Proma i UV Corporation en el grau en Química i ha sigut Ineos Composite, Faxa i també Torrecit en Enginyeria Química. El balanç que podem fer, ara que estem acabant el projecte, és molt satisfactori per a tots. D'una banda, per a la UGI i per a les empreses, tot i que ja la UGI és pionera en l'obligatorietat de les pràctiques externes, les empreses s'aprofundeix, se fa un pas més enllà perquè això no són unes pràctiques externes llargues, sinó que s'adapten els estudis i el currículum a les necessitats de les empreses. Se millora l'empleabilitat de la titulació i per a les empreses poden assegurar-se una bona cantera, ja que poden captar bons estudiants d'últim curs per formar-los a toc i, si els interessa, oferir-los un treball en acabar. I per a la banda de l'estudiant, al mateix temps que estan completant la formació de quart curs i graduant-se, estan accelerant el seu contacte en una possible sortida professional en l'empresa i ho estan fent també amb un contracte laboral de 1.000 hores remunerat. Des que va sorgir el programa de la formació dual, me va suposar un repte. La veritat que no sabia el que m'anava a enfrontar, però al final vaig accedir i vaig acabar en l'empresa Torrecit fent-lo. I ara que ja duc uns mesos i ja tinc tot el que va sent un poc més d'experiència, he vist que és una gran oportunitat passar tot el que he après de manera teòrica en la universitat a una forma més pràctica i més visual en l'empresa. I entonces això m'ha permès conèixer tot el que va ser l'aparatologia, les tècniques i tot el que hem après en la universitat en una empresa tan gran com és Torrecit. I estic molt contenta de l'experiència. La formació dual és una experiència molt bona, però n'hi ha que dir que és una experiència que costa. El primer és tindre clar que l'empresa vulgui fer-ho. Torrecit és una empresa que vol contribuir i tornar a la societat el que puga i llavors la direcció està involucrada, perquè si no està és inútil fer-ho. N'hi ha que tindre en compte des de l'empresa que és molta feina. Tens que buscar persones que vulguin donar, tenen que dedicar part del seu temps a fer la seva feina i a part donar la formació. El bo que tenim és que en la UGI ho teníem molt clar, jo tinc altres universitats i aquesta ho té molt clar. Teníem molt clar des de la UGI els coordinadors el que volien donar, el que tenien que donar, es van reunir amb nosaltres i nosaltres hem fet un plan, hem buscat les persones que ho poden donar, hem buscat les persones no sols que ho poden sinó que ho volen donar i després també hem tingut molt bona experiència amb els alumnes. Són alumnes que nosaltres vam voler que tingueren possibilitat de quedar-se després. I entonces així les dues parts guanyen. La Fundació Bertelsmann des de fa uns anys està impulsant la formació dual universitària perquè entén que és una forma idònia per apropar el que és la universitat amb les empreses i d'aquesta manera propiciar una formació universitària que sigui més pràctica i que estigui molt més a la vora del que necessiten les empreses. I en aquest camí estem col·laborant amb la Universitat Jaume I de Castelló. Per una banda, aquesta universitat participa en un grup promotor que el que intenta és que aprenguem els uns dels altres i per altra han tingut la generositat de deixar-nos acompanyar-los en el procés d'implementació de la formació dual universitària en el grau de Química i d'Enginyeria Química, de forma que puguem documentar com ha sigut el procés i que serveixi perquè altres universitats puguin
d'aprofitar les solucions que han trobat i les idees innovadores que han introduït en el projecte.